Aquí tenim el nostre xarel·lo, el xarel·lo de la part del camp d'aviació, que jo crec que està en un moment òptim de maduració i l'estem collint per després elaborar els nostres vins amb àmfora, que ens agraden tant, Josep? Exacte, tot es culla totalment a mà, amb pelots, d'aquí el posem a la càmera i demà ja l'anirem derrapant i posant cap a les àmfores. A part del tema analític, que seria el control de mirar el grau, l'acidesa del pH, és molt important també el tast del raïm. Ara que fem un grau, provem, podem mossegar la pell, veiem que té un gust ja molt afruitat, que és fresc, que la pell ja està madura i és un dels temes a tenir en compte també a l'hora de prendre la decisió del dia de collir.